Demà anirem al Congrés i demà passat també, i al Senat, i recollirem les nostres actes. I si podem recollir les nostres actes serà perquè hem guanyat unes eleccions i serà perquè hi ha 1 milió de vots que ens avalen, de la mateixa manera que aquests vots ens ajudaran a fer-nos lliures també quan puguem anar al Parlament Europeu, quan puguem recollir l'acte de diputat al Parlament Europeu, anar al Parlament Europeu, seure amb un escó, mirar als ulls als nostres companys, oferir-los la nostra mà, i que vegin que hi ha un company seu, un col·lega seu, algú que ha sigut el seu col·lega i el seu company, que ha d'anar al Parlament des d'una presó que és injusta. Per tant, els vostres vots ens fan lliures. Tot això que hem fet és necessari i era necessari. Tot allò que hem fet per arribar fins on som ara és el que ens acosta cada vegada més el resultat final. Però no ho hem fet tot encara. Ens queda una part del trajecte, ens queda una part del camí, ens queda una part de la societat a qui hem d'acollir d'una manera ampla, d'una manera inclusiva, perquè entengui que aquest també és i ha de ser el seu projecte. Aquesta és aquesta aposta que hem de fer, aquesta és l'aposta que hem de fer des dels municipis, aquesta és l'aposta que hem de fer des d'Europa i aquesta és l'aposta que ens comprometem a fer. Seguim endavant, convençuts, determinats i absolutament segurs que no hi ha alternativa possible a la república, als municipis i pobles republicans i a una Europa que entengui que la república no va en cap cas en contra d'ella, sinó que va a favor dels principis i valors que avui nosaltres volem defensar. Que ens ho diguin a la cara, que parlar del moment excepcional, que parlar del dret a decidir, de sobirania, de presos i de repressió no toca. Que això no va amb nosaltres, que això no és Barcelona. Que us diguin a la cara que Barcelona, la capital del nostre país, s'ha de posar de perfil. S'ha de mantenir al marge de tot això. No ens podem permetre ni un minut més un govern que no estigui a l'altura. Aquesta ciutat, el 26 de maig, com ho va fer el passat 28 d'abril, ha de tornar a enviar un missatge clar al món. Ha de dir que estem a favor de la democràcia, a favor de la llibertat, contra la repressió, contra la regressió de drets i llibertats, sense ambigüitat, sense equidistància. S'ha de ser valent! S'ha de ser valent! I m'adreço finalment a tots els ciutadans que honestament creuen que el millor per la ciutat és passar pàgina del govern Colau. A tots els que saben que el millor que pot passar és que hi hagi un govern solvent, un govern ambiciós, un govern que miri lluny, un govern reconciliat amb la ciutat. A tots aquests, i saben tots aquests ciutadans que l'única forma d'aconseguir-ho és votar Esquerra Republicana i Ernest Maragall. I que tothom ho sàpiga, tothom ho sàpiga. Jo vinc a governar per la ciutat, per tots els ciutadans, per tots i cada un dels barris, dels racons de la ciutat. Serem 100% republicans, però governarem republicanament al servei del 100% dels ciutadans de Barcelona. Ja us ho ben asseguro. Votem tots, que no quedi ni un sense votar el 26 de maig. Votem per Barcelona, votem per guanyar. Guanyem junts el 26 de maig. Visca Barcelona, visca Catalunya. En una setmana que s'ha parlat molt de cortesia parlamentària. Jo vull parlar de decència política. Alguns parlen de cortesia parlamentària. Parlem de decència política. La decència política fa que siguem fidels sempre als principis que ens han guiat durant 88 anys d'història. Que siguem fidels a uns principis irrenunciables. Que siguem fidels a una història que diu que hi ha presidents d'Esquerra Republicana perseguits per rebel·lió, però mai per corrupció. La decència política que fa que siguem coherents a l'hora de votar. La decència política que fa que diguem us penseu que amb canvis cosmètics ens rendirem? Us penseu que això va d'on han nascut aquells que ocupen càrrecs a les institucions? Us penseu que intentant
xantatjar la sobirania del Parlament de Catalunya, canviarem, renunciarem, defallirem, mai defallirem.